Continuem a la sintonia de Ràdio Clara, continuem a Lliure Directe, a aquest espai que dediquem a les entrevistes i a la vostra participació, i anem a començar ja amb l'espai de València Clara i Transparent que realitzen les companyes d'Acicom de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Aquí ja tenim per a l'estudi. Bon dia. Hola, bon dia a totes i a totes. Així estem de nou, el programa número 59 de València Clara i Transparent, i un programa que fem des d'Acicom, Associació Ciutadania i Comunicació, en estreta col·laboració amb Ràdio Clara. Un programa al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i d'aquelles persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Tem, que esperem que tinga una recuperació, una xicoteta intervenció, que fa la píndola pel valencià, quasi res, 40 píndoles. Píndola pel valencià de Acicom i Tirant de Veu. També Domingo Almiñana Lloret, que és sociòleg, està, els dos estan en la distància, en l'estudi tenim al control a Manolo. Manolo, bon dia. Muy buenas a todas. Manolo és l'ànima de Ràdio Clara. I Iago Martínez. Iago, bon dia. Encara no te veu, però té so. És estudiant i està fent les pràctiques de so en Ràdio Clara. I, bueno, també en l'estudi, com no, a Juncal Concejo. Bon dia. Bon dia. Juncal fa l'agenda i, a més, edita posteriorment, que se pega un curro i mos lleva un poquet algunes coses per a vos niquelaes les peces de vídeo perquè les entitats puguen difondre i guanyar visibilitat. I jo mateix, José Ignacio Pastor, dirigint l'orquestra e intentant que no desafinen molt i aquí al peu del canó. Bon dia a tots i a totes. Bé, clara i transparent perquè volem donar veu, com fem habitualment, i ja són més de 100 entrevistats de col·lectius i associacions, i avui el sumari és el següent. En la part del xerrem tenim a El Salto, País Valencià, que té una molt bona representació, per una banda, a Fefu, que ja el tenim així. Fefu, bon dia. Bueno, bon dia. José Ángel Sánchez Rocamora és el seu nom i cognom, però conegut per Fefu. I tenim el plaer de tindre també a Joana Jiménez. Joana, bon dia. Hola, bon dia, José. Joana, no sé si recordareu, la primera temporada de setembre a desembre del 2022 va ser una estreta col·laboradora i ara mos contarà que, com és la seva vida i els avatars que ha tingut. Posteriorment tindrem en el xerrem a l'Associació d'Actors i Actrius Professional del País Valencià, que vindran con Maria Almudéver, la nova presidenta, Pau Bercher i Candela Mora, equips de la directiva. I, bueno, pues parlaran de quin és el nou projecte i sobretot també que el dia 27, el dimecres passat, va ser el Dia Internacional del Teatre. I acabarem en la secció del xerrem con Fent Estudi Cooperativa amb Isabel González i Barraga, que ens explicaran un poquet en quin embolic s'estan posant ara transformant la societat i transformant les ciutats. Finalment, tindrem l'agenda ciutadana elaborada per Acicom i llegirem a trossos i després la tindreu també tota editada ja i en bonic. I la píndola pel valencià número 40, que després vos contarem de què parla. Com sempre, teniu possibilitat d'interaccionar, podeu enviar les vostres preguntes per abans o durant la emissió per WhatsApp o Telegram al telèfon 601 27 44 74, repetim, 601 27 44 74. Fem ràdio i televisió participativa i si t'animes a seguir-nos i dir la teua, ja saps on trobar-nos. Per tant, anem allà en seguida a començar con la entrevista, con el xerrem amb la gent del Salto. Bon dia de nou, així estem. Després sabeu que farem un vídeo donant difusió. El Salto País Valencià és un dels elements que enriqueix la nostra dieta mediàtica. La missió de Acicom és la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania valenciana. I tenim per una banda a Fefu, José Ángel Sánchez Rocamora. Eres treballador i comunicador social. Soc treballador social i comunicador social. Vale, molt bé. I especialitat en refugiats, fronteres, drets humans, conflictes armats. Eres col·laborador del Salto i membre de Salto Ràdio, productor del programa d'activisme global La Internacional Sonora. Sí. I tenim a Joana Jiménez García, col·laboradora del programa en la seva primera època. Va deixar de vindre uns dies per haver sigut detinguda
com a periodista per cobrir l'acció d'activistes contra el col·lapse climàtic en el Museu del Prado i pues, també és col·laborador habitual de més. I no la tenim ara entre nosaltres perquè està fent un màster en Madrid. Ahí estem. Molt bé. Bé, bueno, pues conteu-nos, sempre comencem a dir, com t'emboliques tu en això del salto i la ràdio i tot això? Com és la teua... Perquè tens una formació de treballador social i de comunicador social. I què vol dir això? Quan dones el pas i per què? A veure, jo havia estat sempre pues, lligat a Ràdio Malva. També pues, algunes vegades en alguna col·laboració en Ràdio Clara. Pues, sí, vaig estar 12 anys fent diversos programes... Vamos a comenzar en No podrán pararnos, Crónicas malvadas, del Mortal de Goyat y después Mundo Mendayon, del cual ni a un llibre, que lo va a escribir el company en el que feia el programa. El llibre se anomena Caminar la noche, de Capitán Swing. També, si voleu comprarlo y llegirlo, va a ser... Pues, sempre eren programes d'actualitat, d'activisme polític, també de molta internacional. I després d'això, pues, ja me'n vaig anar a treballar a Colòmbia i ahir ja vaig treballar pues, professionalment en la cobertura del procés de pau en contagioradio.com. I bueno, ja pues, al tornar ja me trobé al Salto País Valencià, me trobé tot, ja estava muntat, portava un any, i ja me lligue en el Salto País Valencià, en les assemblees, etc. I per una altra banda, no tenia tant de temps per a continuar en assemblees en Ràdio Malva, tal, però me hice este tema del Salto Ràdio, que són assemblees pues, online que, bueno... em permetís pues, tindre un poc més de conciliació i ja es comencen a fer programes en el Salto Ràdio i després pues, ja munte la Internacional Sonora. Què fas en els programes del Salto Ràdio? A què te dediques? Què fas? Ara mateix hem inaugurat la Internacional Sonora i és un programa que parlem pues, de resistències globals. El programa lo fem jo i la meva companya, Alona Malajeva. Ella és russa, refugiada, i ella pues, li dona el toque eixe de tot el que són les exrepúbliques soviètiques i jo pues, li dono més la part periodística, entre els dos fem ahí un tàndem i bueno, pues, toquem de tot realment, és un programa de internacional de... Pues, molt interessant, i inclús te dic que alguns contactes, perquè hem tingut algunes entrevistes con gent de Senegal, que abans sí. De les eleccions, i afortunadament sembla que la cosa va bé dins de lo que pot anar bé, perquè en Àfrica mantindre aquesta situació de dependència pues, és interessant. Sí, l'única diferència és que en el programa sí, pues, n'hi ha vegades que fem reportatges, n'hi ha vegades que són entrevistes a soles, però solament contactem amb gent que està en el territori. En el territori. Molt bé. Això sí és la diferència. Utilitzeu, per tant, l'online... Traducció i a tope. Molt bé, molt bé. I Joana, a veure, nosaltres sabem més coses, però contamos, sí. O sea, tu com te, de repente dius, me vaig a dedicar a la comunicació, una comunicació militant, una comunicació diferent, un punt de mirar fora de caixa, que normalment és una expressió, dir que no és la comunicació oficial, i què tipus de col·laboracions fas en el Salto? Bueno, he de dir que estic supercontenta d'estar així i de veure tots els avanços tecnològics que tenim en Ràdio Clara, que ara ens poden veure a doble càmera, que quan jo estava en la primera temporada, quasi que vamos, era això una lluita constant perquè no es caiguera el trípode del mòbil. Aleshores, estic supercontenta d'estar així, sentir la sintonia altra vegada i m'alegre molt que este programa continuï perquè és supernecessari. I en quant al Salto, jo comencé mentre encara estava estudiant periodisme, perquè a més considerava que tal com està la situació periodística, el Salto és un mitjà estrictament necessari, que a més ara mateix està constantment en campanya d'aplegar als 10.000 subscriptors per a poder realment tindre una autonomia, ja que és un mitjà autogestionat, que no depèn d'empreses de l'IBEX 35, que sempre el que fan aquestes empreses és influenciar en el tractament mediàtic de l'actualitat i de l'agenda pública. Aleshores, El Salto és un programa que també és horitzontal, bueno, és un periòdic que també és horitzontal, que és autogestionat i que funciona arrel de socis cooperativistes.
Aleshores, vol dir que, bueno, té una independència major a l'hora de tractar informació, no? Que al final és el que requereix la ciutadania ben informada, que no hi hagin influències, que no hi hagin empreses per darrere i tractant de, bueno, pues de modificar aquesta informació i tal. I jo, la veritat, que quan entré, va ser la primera vegada, jo havia col·laborat en més mitjans, alguns d'ells, pues, bueno, que se podien permetre pagar col·laboracions i tal, i El Salto realment és el primer mitjà que jo ho reivindique sempre que parle del Salto, perquè pagar les col·laboracions, i pense que és el primer pas si tu estàs diguem, denunciant la precarietat periodística, el que no pots fer és no pagar els teus col·laboradors. Aleshores, pense que El Salto ho fa molt bé per aquesta banda i, bueno, crec que és coherent, no?, en el que reivindica. Molt bé. N'hi ha que dir que El Salto naix al fi del 2017, la qual cosa vol dir que ja, bueno, ja va 8 anys, en la qual cosa és important, que a més té un plantejament professional també per a la vegada de pensar fora de caixa, és a dir, que tracta temes interessants. Bueno, i el que tracteu així de l'accés de comunicació als moviments socials heu complís, però vamos, o sea, sí, jo, dels mitjans que més heu complís és que pràcticament la veu que dona és als moviments socials i a les exigències que té la ciutadania, que al final és per a lo que existeix el periodisme. Jo crec que això és el que me pareix més rellevant, no? I a més és molt interessant perquè El Salto ha aconseguit tindre 7 redaccions territorials que són autònomes, que sí, a la vegada sí, conformen un model federal realment. Vull dir, totalment. Que, i bueno, el País Valencià, El Salto País Valencià, que és el que parlem ara, tenim el gust de tindre ixe mitjà i de més. Per aquesta part, quasi de publicitat, jo sóc subscriptor del Salto i ara diré alguna qüestió que aporta, però com se pot fer la gent subscriptora i com trobar la pàgina web o la informació? Bueno, és prou senzill. Simplement entres a... Si busques El Salto, ja directament hi ha com un apartat en la web que diu subscriu-te i ahí pots elegir. A més, està adaptat segons les teves necessitats econòmiques, perquè pots subscriure-te al bàsic, que són 5 euros al mes, i després n'hi ha un altre que són 70 i algo, i després hi ha un altre que és l'incondicional, que són 120, que ja és, si tens la capacitat econòmica i t'apetís col·laborar realment, pues, a un mitjà autogestionat que ja comenta que no té esos ingressos en publicitat o en propaganda política institucional i tal, que tenen altres mitjans, aleshores sempre ve bé tindre la màxima aportació possible per a seguir sent independents. I Fefu també sí, comenta... I després quan fas la subscripció també deixa l'opció de donar una part a la secció de ràdio o de vídeo. Molt bé. Que la web, recorde, la web és elsaltodiario.com, elsaltodiario.com, i en el cas del País Valencià, /País Valencià, però sí, país-net-valencià. Però bueno, si entreu en elsaltodiario.com, teniu allí les zones territorials. Dir-vos que si se subscriviu, a banda de tindre accés a una àrea reservada per a les persones subscriptores o sòcies, també se rep en paper un monogràfic. Conteu-nos els últims monogràfics de què van. Bueno, és que justament ho estàvem comentant, que és una passada la revista, o sea, de veure si pugueu rebre-la alguna vegada per a veure-la, que a més lo del paper s'està perdent molt. I la revista és una passada, o sea, realment la edició gràfica que té és genial, o sea, no és sols la informació que tens, sinó com l'experiència global de rebre la revista. A més, fa poc feren una molt xula fa uns mesos quan va haver lo de que s'infiltraren, van descobrir diverses infiltracions policials en moviments socials i feren una molt xula que era com del... Ah, mira, la tenen ahí un poquet destrossadeta. La tenen ahí en la ràdio també. Ara, sí, ara si no, la passeu des de control i la sí, ensenyem en la càmera. Està un poquet arrugat, vol dir que sí que l'heu utilitzat. Que l'han utilitzat prou, sí, sí. Molt bé. I està xula, la veritat, perquè a més, bueno, té com... Els sujets retallats, se ocurren, sí, val la molt pena. Potent, és molt potent. Bueno, la caràtula és pues, el policia darrere i té com una...
Una màscara i una suïssa tallada. No, no, i és una complicació editorial impregnable, perquè sí. Això vol dir que n'hi ha un troquelat i n'hi ha un muntatge després que coincidís, etc. Està molt bé. Sí, també ara, per exemple, el que fan és merchandising, o sigui, venen tote bags o camisetes per la causa palestina, que pense que en qualsevol moment que qualsevol de nosaltres tinga un espai públic on se puga reivindicar l'alt del foc permanent del genocidi que s'està cometent per part d'Israel en Palestina, crec que tenim que, bueno, esa responsabilitat també ciutadana, moral i periodística. Aleshores, també dir que ara mateix en els altos també en camisetes i tote bags i que part del benefici se dona a la UNRWA. Aixina que també la gent que vulgui col·laborar d'aquesta manera també pot fer-ho. Joana, tu eres molt jove i molt moderna, i està molt clar, però explica'm-nos això del tote bag, què? Tote bag. Tote bag, tote bag. Sí, perdona, ho he donat per sentat. Tote bag és com una bolseta de tela que te val per a lo que tu vulguis, per a la compra, per a, bueno, lo que vulguis posar ahí, a més és reciclable i te dura 60, 80, 100 anys els que siguen. Tota borsa, finalment... tota borsa, diríem en valencià. És una borsa, és una borsa. Una borsa. I també hi ha ofertes, hi ha vegades, no sempre, que bueno, la subscripció inclou llibres o a lo millor fan un descompte. No? Descomptes en events. També, o sea, que la veritat coses. És que el gran paper que fa el Salto Diari és millorar esa dieta mediàtica, és a dir, te dona una alimentació que no són productes tòxics o productes que, de greix, sinó que tenen una informació que habitualment no aplega, que és el que intentem fer així també, és a dir, donar veu a aquella gent que normalment no aplega per altre tipus d'interessos, perquè tot el món sap que si el rei d'Inglaterra està malalt, o si té càncer o no sé què, però en canvi no sap el que està passant al costat si estan desnonant a una dona major, etc. I els motius, vull dir que realment per empoderar a la ciutadania sou essencials, no? I tant de bo que n'hi haguera més mitjans que adoptaren aquest punt de vista, per la qual cosa... Feu el favor, subscriure't, n'hi ha que... La informació, sí, la informació no és de baix, és a dir, la informació, quan no te cobren, t'estan donant, t'estan agafant la teua informació. Totalment. Com sí. Ara mateix... Res és gratuït. Si és gratuït és perquè ho estan traient d'un altre lloc, que són les teues dades, que és un seguiment informàtic i, bueno, que aprofitem tampoc... per dir que segur que n'hi ha un xui en Estats Units ara, que quan viatges d'incògnit per internet, estaven enganyant-se i t'agarraven també les dades. És a dir, que així... Ningú pot fugir d'això. Sí, no. Molt bé. Bueno, pues, digueu-nos, en quins projectes esteu ara, en concret? Bueno, jo he explicat... En la sí, però ara per exemple, la setmana que veu... Què t'es pendent d'entrevistar o fer el programa? Del Salto País Valencià, jo ara mateix no tinc res pendent. Estic com a ràdio? I com a ràdio sí, ja tinc tota la temporada feta. El pròxim programa és de tot el que està passant en la frontera entre, bueno, Bulgària, que en teoria és Unió Europea, i Sèrbia. Que s'estan violant drets humans contra els immigrants brutalment. Després anirem en tot el tema de la pujada de l'extrema dreta en Alemanya, el racisme contra els palestins en Alemanya. Després, ja quasi lo tenim, anirem en pacifistes israelians i soldats que han eixit de l'exèrcit i estan en contra de l'ocupació palestina. Això és un temazo, Sí, jo... està constant, constant. No és fàcil. I després anirem també en el racisme en Rússia i ara que n'hi ha hagut pues, un picó molt alt en el tema de contras tallicos, bueno, això sempre ha sigut aixina, però ara que pues, ha passat aquest atemptat... Sí. I que més tenim en... I com vos podem trobar al Salto Ràdio? En el Salto Ràdio fiques la Internacional Sonora i ja és directament, ja tenim per fi un logo i tal, i ja se pot... I tipo molt podcast... Molt bé, Joana li és el paper de periodista, acostat a poc. I bueno, ahir vam treure l'últim, que era sobre Nagorno-Karabaj, que és un conflicte oblidat, és una guerra entre Armènia i Azerbaiyán, que va ser l'any passat, i sobre l'actualitat de lo que està passant ara mateix allí. Hi ha que dir que en la pàgina del saltodiario.com /la Internacional Sonora, separada en guionets, se pot trobar, i que a més teniu també el repositori que se pot veure els programes ja gravats, amb la qual se pot veure offline, també és molt interessant, no? O sigui que... Sí, fa poc entrevistàvem, per exemple, a una de les companyes palestines que va ser intercanviada
l'intercanvi entre ells en Israel. Bueno, no sé, van fer entrevistes també al respecte de Senegal, van entrevistar a la coordinadora del partit del PASTEF fa poc també. I mos dius una característica que sempre entrevisteu a gent que està en el territori del sempre. Qual esteu parlant. Sí, sí. És l'única cosa que nosaltres... Que de vegades serà complicat perquè alguna gent se xua no soles sí. Inclús la vida, no? Juguem, n'hi ha vegades que mos toca jugar en anonimat, bueno, sempre se fa la traducció de la veu, però n'hi ha vegades que tenim que distorsionar, i sí, hem cridat a Afganistan, hem cridat a totes parts. Com feu la traducció? Con sistemes ja automàtics d'IA o com? No. A Pinrel. Sí. Molt bé. Sí. Bueno, pues no sé, se mos acaba el temps, digueu-mos alguna última crida, un últim convenciment perquè la gent conega millor el salto a qui no conega, i qui el conega, pues que doni el suport. Jo sí volia dir que bueno, que també hem col·laborat en això, en el Manolo, en Radio Clara, que hem fet un treball molt fort en les cobertures de les protestes, de les manifestacions que n'hi ha en València, tant per Twitter com directament per la web, i bueno, ja tenim una persona que està alliberada, no?, pel País Valencià, i això és molt, molt important, ha sigut una lluita de molts anys, i gràcies als socis i gràcies a la importància de lo que és el poder col·laborar, no?, el pagar, el dir nosaltres rebrem els diners dels socis, i remarcar això... Ens agrada això, menjar, també. Clar, com a la resta de gent, els periodistes també mengem. Exacte, i quan vam començar, pues, no, érem tots col·laboradors, i ara mateixa pues, ja tenim a una persona treballant. Sí, la veritat sí, que disculpa. Això seria... Sí. És gràcies a la gent. Jo que faig ràdio ja cometo els mateixos errors, disculpeu. Molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre, moltíssimes gràcies a tot per la feina que feu, que ja dic, que aquesta alimentació de dieta que mos doneu, frescura, mos doneu verdures, mos doneu... Orgàniques. Proteïna, mos doneu productes ecològics, no? I per tant, moltes gràcies per vindre i sobretot per el dia a dia, per enriquir-nos en la nostra empoderament ciutadà. Gràcies a vosaltres per el programa que feu. Moltíssimes gràcies, de veritat. Adéu. Bé, anem amb la primera part de l'agenda SICOM. Avui, ara mateix, s'està fent el Foro Ciudadano Justicia Fiscal es Justicia Social, la campanya per la justícia fiscal de la comunitat valenciana. Està tinguent lloc a l'auditori del CSS l'octubre, ara mateix. També avui, a les 8 de la vesprada, tenim una concentració feminista a la plaça de l'Ajuntament de València. El 6 d'abril, de 10 a 11 i mitja, tindrà lloc el passeig tipogràfic per la ciutat de les Lletres. L'eixida es farà a l'Ajuntament de València. El 9 d'abril, de 6 a 8 de la vesprada, el curs de marxa nòrdica, iniciació i seguiment a la marxa nòrdica per salut amb el doctor Xavier Marí. Tindrà lloc a la plaça Miracle del Mocadoret, sense número, enfront de la seu de Carena. I per últim, el 11 i 12 d'abril, el simposi des de l'utopia a l'educació transformadora. Inscripcions fins al 9 d'abril i tindrà lloc a la Universitat Jaume I a Castelló. Fins així, l'agenda SICOM. Seguim amb la secció del xerrem i avui tenim a una gent molt potent i alguns d'elles són cares conegudes que el que mos seguís en la FAM no pot veure, però que mos seguís en streaming o després en vídeo, pues també. Tenim així a l'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians, que a més no fan res, varen canviar tota la directiva. Tenim a primer a Maria Almudéver, bon dia. Hola, bon dia. La nova presidenta. Així és. Tenim també a Pau Bercher, bon dia. Hola, bon dia. I a Candela Mora, bon dia. Bon dia. Són els tres membres del nou equip directiu. Alguns sou gent molt coneguda per la televisió, les sèries, el teatre i demés. I bueno, pues, teniu un gran repte de professionalització i aquesta situació moltes vegades de precarització que té el sector i demés, no? Bueno, pues és un plaer tindre-vos així. D'alguna manera, contar-vos algo, perquè sempre intentem pues com heu donat el pas personal a clavar-vos en un embolic, no solament a la professió, perquè, a més, tots i totes sou gent multidisciplinar. O sea,
feu teatre, però alguna canta, fa música, feu mm-hmm. tal, i a més, alguns inclús estudieu economia, no? O dir que... Però, sí, sí. Tu has estudiat això molt fa bé, temps, no? Fa temps, fa temps, fa temps. Ui, has fet treball d'investigació, eh? Intentem documentar, eh? Molt bé, molt bé. Entonces, vull dir... Bueno, pues de alguna manera, per exemple, de Maria Almudéver, hem vist que diu: "Soc molt conscient de la incertesa, fins i tot fa por que a vegades sentim, la mateixa por que està impedint prendre partit, però tinc absoluta convicció que aquestes situacions només es poden superar amb la unió ferma i indestructible de totes i tots nosaltres." Quasi res. Això ho entré d'una entrevista que t'han fet. Sí, això, bueno, això va ser algo que vaig escriure per al programa de... electoral, que serà Clinton, però no. No, bueno, és una reflexió que jo m'he fet moltes vegades i que jo porto 25 anys en esta professió he vist moltes situacions. I així com, bueno, abans m'enfadava molt quan veia que els propis actors moltes voltes érem incapaços de formar una cohesió davant situacions injustes, lamentables i que no havien de ser. El que passa és que, bueno, després també te n'adones de la per aquesta precarietat de la que parlaves, per aquesta incertesa. Vull dir, tot, a banda d'actors i artistes tenim vides com clar, la de qualsevol altre, clar, amb famílies, amb hipoteques. Aleshores, clar, és que si tu has de menjar moltes voltes o pagar-li el metge al teu fill o el que siga, clar, totes aquestes situacions també te fan que de vegades no és que no vulguis, és que a lo millor no pots pues fer-te ferm, però no te pots, és com un peix que es mossega la cua. Si n'hi ha inestabilitat, no agafes força. Si no agafes força, tornes pues te fas feble, no? I t'entra la por, i que és una por absolutament comprensible. No, i una situació bestial la que patiu. Perquè, clar, jo he llegit un poquet com, per això, una de les que te donen la fama, no? De quan te presentes al càsting de Aquí no hay quien viva, no entres a la primera, però les agrada el que fas i te criden després i, bueno, resulta, depèn sempre de la decisió d'algú que ja le llamaremos, no? Que això que diuen sempre, no? Sí. I si te criden, diu, bueno, pues ara tinc una temporadeta d'estabilitat, però, clar, les factures, la hipoteca, els fills, les filles, la vida... la casa, perquè on treballes, clar, treballes en Madrid, treballes en València, on treballes, és dir, bestial, no? Entonces, davant d'això, és molt important el que dius, bueno... La cohesió absoluta i ferma de nosaltres com a companys i com a sindicat i com a un grup, per a mi, superimportant. Vull dir, la gent de la cultura és absolutament necessària per a construir una societat. Es que no, aquí no somos actorcitos. Ay, mira qué bonito que hacemos teatro. No, señores. Eso es una profesión. Que n'hi ha moltes voltes que jo entenc que la societat en general no acaba d'entendre. Però no, és que això és una professió que requereix moltíssim esforç, moltíssima fortalesa, perquè hi ha tantíssima gent que tira la toalla. Això és una carrera de fons en la que avui estàs dalt, això és una nòria, avui estàs dalt i demà estàs en un bar posant copes. M'entens? No, és que nosaltres formem part d'aquesta societat i som tan importants com un metge. Perquè, a més, durant la pandèmia es va veure i... los astros quieran que no pasen per altra situació així, que la cultura sana i la cultura en aquest moment ens va ajudar a no tornar-nos locos o més locos del que ja estàvem. Efectivament. Clar. Candela, jo te pregunto perquè he vist una frase molt xula. Una frase meua xula. Sí. Bueno, moltes, una de tantes. Però he llegit una que diu: "Soc d'una generació que des de fora es veu enfadada, però és dolor. No n'hi ha enuig. Hi ha dolor i entre nosaltres estem tractant de cuidar-nos a costa de trencar-nos i recompondre'ns." Quasi res. Bueno, tu fas de tot. Cantes, balles... Sí. Bueno, contamos això. Bueno, pues sempre he tingut moltes inquietuds artístiques i he tingut sempre la necessitat de comunicar, d'expressar, d'acompanyar i de fer equip i de fer una xarxa de cuidados, no? Com de molta estima. I això, aquesta frase
m'ha perseguit molt el tema de que és que la vostra generació esteu sempre enfadats, és que sempre les vostres històries i les vostres creacions artístiques n'hi ha molt de nuig. I em vaig adonar que no és enuig, que és que estem trencats i n'hi ha molt de dolor i n'hi ha molta impotència perquè estem en un moment pues que la nostra professió està en qüestionament contínuament, però és que a més estem començant a parlar de qüestions que abans no parlàvem, com és la salut mental o com és els casos d'abusos de gènere, i tenim molt de dolor perquè veiem una societat que no se n'adona o que ara s'està començant a adonar de coses que abans no érem conscients. I un director i productor molt important ací a València em va dir: és que sempre que et veig damunt de l'escenari és que estàs enfadada, o és que la història, és que parlar amb la vostra generació és poc accessible perquè esteu enfadats amb nosaltres, que nosaltres hem treballat i hem fet camí i tal. I clar que sí, clar que heu fet molt de camí i clar que estem ara nosaltres on estem, amb els drets que tenim i amb la capacitat de poder parlar de moltes coses que abans no parlàvem per vosaltres, però és que tenim molt de dolor i patim molt per la situació que estem ara vivint. Realment, el que feu és un paper que sempre ha fet el teatre d'alguna forma, de tornar a la societat una mirada crítica, a vegades com broma, a vegades en comèdia, però a vegades en profunditat, en reflexió. És a dir, i a més el que planteges clarament, és dir, la qüestió d'estar indignats és normal. Aprofitem perquè en l'agenda ho diguem també, la setmana que ve, així com en el cineclub, passem la pel·lícula Breaking Social, que és una pel·lícula que diu: mos han enganyat, mos han dit que si t'esforces, si t'estudies i tal, la vida serà fàcil. No, així mos estan furtant moltes vegades la vida, no? O sigui que molt xulo. I Pau, tu vens d'Alcoi, però ja vius a València, no? Sí, ja fa, mare, 18 anys. Mitja vida. 18, no, perdó. Bueno, 14, algo així, més o menys. Pareixes començar també en teatre local, en companyies amateurs, però bueno, després has tingut una formació en econòmiques incloent, en cant, en interpretació de dansa, en doblatge, teatre físic, i objectes, clown, comèdia de l'art, dir, tens una formació variada. Per què? Perquè és una característica de la professió, no? Que teniu que diversificar, perquè inclús molt el tema del doblatge, per exemple, és un tema molt habitual, no? De poder fer. Bueno, jo també un poc com ha dit Candela, no? He tingut moltes inquietuds sempre i, clar, comences per ací, comences per allà, això et pica un poquet, això també, i comences a formar-te i a dedicar-li molt de temps i molts diners a tota aquesta formació, que, clar, a més, no sol estar reglada amb títols i tot això, aquesta titulitis que passa en totes les professions, en la nostra, no, és el que tu vas aprenent i posant-te dins la motxilla, i a poc a poc vas tirant per aquesta precarietat també, que fa que vagis investigant també per curiositat, però també per necessitat. Clar. I vas investigant altres llenguatges i vas, de repente estàs fent teatre escolar quan no t'ho havies plantejat mai, o de repente saps que t'agrada el teatre musical però no t'ho plantejaves igual com a única opció, i de repente fa 5 o 6 anys que estàs fent únicament teatre musical, aixina, sense voler, vull, òbviament, no? Però que al final en esta professió jo crec que hem de ser molt flexibles, estar predisposats i predisposades a qualsevol cosa i a tirar cap avant, perquè mai se sap. Clar. La veritat és que a mi em costa molt dir no. Sempre m'ha costat molt. Ara a voltes sí que ho dic, no? Però clar, penses també en el present i en el futur, que moltes voltes ja de per si és incert, i a nosaltres damunt ara encara és més incert perquè els canvis polítics ens afecten massa. Els canvis polítics i els canvis de polítiques culturals, independentment de qui estiga, depenent de qui estiga, canvien massa. Clar. I això fa que el nostre sector cada X temps es tambaleja una temporadeta. És com, a veure què passa. I clar, el dir que no... De fet, estem veient com
tots els responsables o caps de la cultura valenciana que havien guanyat directament per un concurs de mèrits, etc., han sigut fulminats. Des de Abel Guarinós, la gent de Rodríguez, la gent del Centre de Cultura Contemporània del Carmen... bueno, és una situació bestial i ara ve televisió i demés que també volen canviar i dependre, no? Diré, una situació delicada. Sí. Com heu pogut, perquè clar, fa molt poc que sou el nou equip directiu, però el dia 27, el dimecres passat, se va celebrar el Dia Mundial del Teatre. Conteu-nos algo d'aquestes efemèrides i què penseu que després de pillar la Xina cara a celebrar-la, per què podria servir el Dia Mundial del Teatre? A banda de pim-pam-pum i de focs, de xocs florals, no? Sí, a veure, més que celebració, és com... reivindicació. Vale. No? És igual que el dia 8M, el Dia de la Dona, o el dia 25 de novembre contra les violències masclistes, són dies que s'ha de celebrar, però ja no és celebrar. Jo no vull que em feliciten pel Dia del Teatre. Jo vull que la societat estigui al nostre costat, donant-nos el seu suport, que igual que es consumís moltíssim producte audiovisual, que també es consumisca les arts escèniques en viu, perquè al final, com bé ha dit antes Maria també, la salut mental moltes voltes també depèn de la nostra feina, fa que nosaltres curem un poquet a la societat, no? En aquesta salut mental fem que la gent desconnecte de les seues vides per una hora i mitja o dos i se la replanteja també i es plantegen molts temes damunt d'un escenari que igual en el teu dia a dia a correcuita no t'ho planteges. I clar, nosaltres també és de veres que nosaltres anem a estar sempre ahí batallant, ara estem nosaltres, però el nostre sindicat té quasi 35 anys d'història, hi ha moltes persones que han obert molt de camí i han fet molt per a que nosaltres un dia puguem tindre convenis reguladors de les nostres condicions laborals, protocols en situacions d'assetjament, com la nostra comissió d'igualtat capitanejada per Aina Gimeno, que ha fet una tasca brutal, impressionant, i que a més som referent a nivell estatal en altres sindicats d'arts escèniques. Vull dir que nosaltres anem a estar sempre, ara estem aquest equip directiu, d'ací 3 anys hi haurà un altre equip directiu, això és una tasca totalment voluntària i altruista que fem. I un curro, de la leche. Més, a més del que ja feu. Jo vull aclarir que, per exemple, Candela i jo sí que som noves en aquesta junta, però Pau ja porta... Jo repetís càrrec. T'ha agradat. I menys mal que estan, perquè jo he de dir que jo vaig formar part de la junta fa molts anys i ara estic, a més, en un càrrec de responsabilitat, o així m'ho prenc jo, òbviament, perquè representa molta gent, són quasi 400 afiliats, que se diu pronte, i no estan tots els que són, però sí que seran tots. O sigui, com no és el dicho, però... Però vull agrair a aquesta junta que ja m'he feta d'anys anteriors, perquè han fet cada un en la seva secretaria un treball brutal. Jo ara estic posant-me les piles perquè és de veres que està desconnectada, perquè està treballant i en moltes coses, perquè com deia Pau, hem de fer tantíssimes coses, però he de dir que estic super agraïda, estic sorpresa, però... No, sorpresa, no, sinó de dir, uau, quina gent més potent, quina gent jove, perquè jo sóc una generació o dos per davant, i vamos, és que només puc fer que aprendre i preguntar i preguntar. Jo estic ara com una esponja preguntant a tot el món, però de veres que vull dir, amb aquest equip, el que jo estic veient és que d'alguna manera ha professionalitzat el sindicat. Molt bé. Saps? Que és molt important, que no és un grup de gent que s'ajunten per fer cosetes i reivindicar, no, han fet una tasca de protocols, de convenis, de formar part d'altres sindicats més grans, vull dir, gràcies i enhorabona. Lo que planteges i comentes és donar enveja sana, dir que perquè la major part d'organitzacions cíviques i socials estan en un moment molt complicat. El relleu generacional és un problema general, és a dir, uns diuen perquè els majors no se'n volen anar, però més bé a vegades és que no n'hi ha relleu tampoc. No, així sí n'hi ha relleu. I per tant, és molt, molt interessant. Però de vegades pensem com que els majors... És que no ens deixen espai, no, però també és que pensem que tenen menys diners dels que tenen, i és que han estat en la mateixa precarietat laboral que nosaltres, i que tenen... Pues, que
han de treballar perquè el paro no hi ha, vull dir que no hi ha una no ens queda uns diners després ja per a jubilar-nos i per a dir yeah. Ai, que bé, que puc viure sense treballar. I a més no a més, inclús la professió també és un tema que crec que treballeu, que és que quan aplegues una determinada edat, els papers ja no te contracten més que... I de més, sobretot de més les dones, a més n'hi ha un sesgo ahí també complicat. Parleu ara de... Sou un sindicat, perquè sou una associació, però se diu com un sindicat de professionals del món de la... dramàtic, no? Perquè ahí entra molts components i molts tipus de professió. Quin és el principal? Heu comentat coses que, a més, ara direm que el que no estiga que se apunte, la web, etcètera, però teniu ahí una gran documentació, com ho diu, sou exemplars en el tema de la protecció de la possible assetjament o possible violència de gènere o possible abusos sexuals o de gènere. Però també heu treballat molt en el tema dels convenis. És a dir, escolta, que això pareix que sigui una cosa que se fa perquè divertís. No, això n'hi ha un treball professional. Sí. Quines són les principals idees que s'heu presentat a, com a pla de treball o com a actuació per als propers 3 anys com a sindicat? Quines coses podríeu destacar? Bueno, jo... Per mi els convenis estaria bé tornar-los a revisar, vull dir, des de el que són els pagaments per bolo, vull dir, hi ha moltes coses que crec que perquè la vida ha canviat, la vida ha pujat i jo me trobo en companys i jo mateixa que a voltes continuem cobrant ara el mateix que fa 15 anys i la vida ens ha pujat a tots. Efectivament. Vull dir, és que és així. És així. I crec que tots els convenis laborals ara mateix estan per a pegar-los una ullada. Òbviament, també una de les nostres inquietuds és que des del teatre públic, l'IBC, en el nostre cas, que és el que sobretot ens dona treball, doncs que tot el que hem aconseguit fins ara continuï, es mantinga i, òbviament, en una... Ojalà tot això creixga, però bueno, estem en un canvi polític... peculiar i tot això, vull dir, n'hi ha bones intencions, n'hi ha pues, per exemple, com se diu? El programa, no? Uh-huh. El document que va presentar ara mateix a Maria José Mora, que és la que substituta de Roberto García, té idees molt bones, però clar, això s'ha de portar a la pràctica. No ens podem quedar en utopies. Claro. No, i per tant, fer un seguiment i una rendició de comptes de que això no és un paper soles, no? O sigui que... Sí. Molt bé. I, bueno, i més enllà també per completar un poc, no? I és que nosaltres des del nostre sindicat tenim 3 branques molt importants, les 3 igual d'importants, no? Perquè sembla que parlem del teatre, però nosaltres també estem ahí en les negociacions de tot el tema audiovisual i també del doblatge. Del doblatge que, a més, estos últims anys està patint un embolic i una sacsa impressionant per tot això de la intel·ligència artificial, de que suplanten veus, de que utilitzen la teua veu per a fer una altra cosa que tu no has donat permís, i clar, sí que és de veres que ara estem també tremolant molt i treballant molt al mateix temps per aconseguir que es complisquen els drets mínims laborals de tota la gent que es dedica a aquestes 3 branques tan importants, perquè com bé hem dit abans, hem de ser... multitasking, de fer un poc de tot, però n'hi ha gent que igual sol es viu d'una de les 3 branques, n'hi ha gent que va alternant entre les 3 perquè és necessari i també per curiositat i perquè t'apeteix, no? I nosaltres així, des del nostre sindicat, que a més és un sindicat territorial que representa actors i actius del País Valencià, hem d'estar lluitant per tots els actius i actors de Alacant, Castelló, València i les nostres condicions, però a més, nosaltres anem un poquet més enllà i estem en CONARTE, que és la Confederació Nacional de Sindicats d'Actors, Actrius, Ballarins i demés de diferents territoris de tot l'estat espanyol, amb els quals ens posem tots d'acord amb aquesta plurinacionalitat i aquestes peculiaritats per poder negociar una cosa a nivell estatal, que és el famós Estatut de l'Artista, que és un conjunt de lleis, no sols una, sinó un conjunt de modificacions que es fan pensant també en els drets laborals i la dignitat laboral de tots els treballadors i treballadores de l'estat espanyol del sector cultural. Perdona, però és que ara t'has sentit dir els drets mínims i és com... No, és que sempre estem reivindicant els drets mínims.
no els drets màxims, vull dir, és, no? És, sí, és com quan arribaran els màxims, perquè sempre estem en els mínims, no? Clar. No sé, perdó, reflexió sí, sí. del dia. Sí. No, no, realment el tema de l'estatut de l'artista, que va avançant però massa lent, massa a poc a poc, però bueno, ja n'hi ha un acord. Hi ha algunes coses que sí que per exemple, el que has dit tu abans, no? De gent major que ja no té certs papers, clar. Però clar, un actor i una actriu quan es jubila, què? Després clar, en la ficció hi ha personatges de més edat i si tens un paper que has de fer renunciar a la pensió, ara això està regulat i dius, bé, més o menys anem avançant en certes coses, no? que milloren la vida. Mos quedem sense temps, però jo voldria que aprofitarem un poquet de publicitat de fer. On esteu? En Embaixador Vic número 3. Esteu? De València. Que, sí, en el centre. Ho tenen fàcil. El centre, fàcil. Sí, heu, de València. Heu, estàveu centres, però ara més centres. Un poquit més, sí. Tenim un telèfon que el sabeu de memòria, no. Vol dir 96-352 81-98. I sobretot una pàgina web que és Associació d'Actors i Actrius Professionals, que és aapb.es. I en realitat, mira, en lloc del fixe vaig a dir el mòbil que funciona millor, que és 661-54 perquè el posarem també 661-54-22-33. Ens podeu parlar inclús per WhatsApp que vos contestarem. I estem en reds també, vull dir que accedir a nosaltres és molt fàcil, independentment del poble més remot en el que pugues viure. Posarem totes les xarxes que també en el vídeo. I dir-vos que, bueno, pues jo me quedo una pregunteta que fer-vos o un suggeriment, no sé. Jo recordo ja fa molt de temps en alguns amics, en Joan Peris, en alguna gent discutint i tal, que una cosa són els professionals i altra cosa és aficionats. I jo, la mania que tinc, dic, home, clar, perquè una cosa és viure del tema i altra cosa disfrutar. Però crec que fa falta ahí algo per a valorar també. Jo vaig a, soc aficionat i vaig a l'Olímpia Escola de Teatre, però en València Ciutat n'hi ha com 10 o 15 escoles de teatre, de gent moltes. Que alguns acaben sent professionals i altres som aficionats. Jo crec que per a la gent que sap el que costa fer una obra de teatre o tal, seria molt important el que potser una jornada de portes obertes o una situació de que això són els principals aliats, és a dir, la gent que fem, som aficionats, dir, no vol dir que ocupem un terreny professional, perquè cadascú tenim, jo estic jubilat i tinc afortunadament ara temps per a fer coses. La gent que mos dona classe normalment són professionals, jo tinc a Lucía, que és una passada, entonces, bueno, vos suggerís ahí, perquè sempre ha hagut un tema de dir, no, és que això és teatre aficionat. Hosti, teatre aficionat, els que som aficionats valorem molt el treball i la gent que mos ensenyeu, no? Vull dir que, vos dic, ahí ho dice. Sí, sí, sí. Molt bé. Sí, nosaltres, a veure, molta gent de nosaltres al final també hem començat des del món aficionat i hem anat professionalitzant-se, estudiant i xafant moltes coses, per no dir molta merda, sí, bueno, que és important, i ser un aficionat que també retroalimenta el públic que ve a veure'ns. Podem dir que al millor n'hi ha més de 1.000 persones en l'escola OFF, en l'escola de l'actor, o sigui, són més de 1.000 persones, segur, o algun miler de persones que estan inscrites, que estan fent coses interessades i per tant, inclús ajudar-ho en les reivindicacions vostres, dir, així fa falta gent que estiga ben pagada o que tingui una certa estabilitat. Bueno, ahí ho dic. Tampoc vull liar bolicar-me, ja teniu prou feina. Ja ho pots dir, ja. Bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre, moltes gràcies per reivindicar això i que pugui haver uns professionals i fer-nos gaudir del vostre treball, siga en l'audiovisual, siga en el doblatge, que el doblatge a vegades és molt desconegut perquè no es veu la cara, no? Exacte. O siga sobretot en el teatre normal. Moltes gràcies per convidar-nos. Bon dia. Salut. Bé, anem amb l'última part de l'agenda SICOM. El 13 d'abril a les 10:30 tindrà lloc l'acte d'homenatge i memòria a les víctimes del franquisme de la fossa 126 de Paterna. Tindrà lloc al cementeri de Paterna. També el 13 d'abril a les 11:30 l'estrena oficial d'Estellers i Més amb Dani Miquel. L'entrada són 4 euros i tindrà lloc al Centre Cultural Contemporània d'Octubre. El 16 a les 6:45 a 8:30
la data inicial del taller Mites i mentides de l'economia, sessió quincenal que tindrà lloc a la seu d'Atac al carrer Palleter 87 a València. El 18 d'abril, de 6:30 a 7 de la vesprada, la jornada d'intercanvi d'experiències Comedores Escolares Sostenibles com a camí hacia los dos. Tindrà lloc al Saló d'Actes de la Conselleria d'Educació. I per últim, el 20 d'abril, l'Escola de Primavera, jornada reflexió i acció des de València en Palestina. Tindrà lloc al Centre Cultural Contemporani d'Octubre i al Teatre El Micalet. Posarem el formulari d'inscripció a l'agenda.com. Moltes gràcies i fins així l'agenda.com. Xerrem, seguim en el xerrem. Ara tenim a les companyes de Fent Estudi. Fent Estudi, que se defineix com construint entorns que posen la vida en el centre, la qual cosa quasi res. Bon dia, Isabel González. Bon dia. I bon dia, Eva. Bon dia. Bueno, elles són, bueno, gent junten Fran Azorín, que formen part de la cooperativa, amb altres col·laboradors i col·laboradores. Isabel González Galindo, nascuda en l'any 82 en Barcelona, és arquitecta per la Universitat Politècnica de València, diploma d'estudis avançats i departament de projectes arquitectònics de la UPB i postgrau de metodologies participatives en l'àmbit rural i la gestió del territori per la UCM. I també Eva Raga Domingo, és nascuda en Catarroja en l'any 81, arquitecta per la UPB, també especialista en instruments de planejament, hàbitat, revitalització d'assentaments urbans humans en entorns desfavorits per la UPM. I, bueno, pues, sou gent molt activa, sou una cooperativa valenciana, que arquitectes, urbanistes, tècnics de participació, fundada per Eva Raga i Domingo, Isabel González i Francisco Azorín, en l'any 2017 ja són, aneu a complir 8 anys, i realitzeu estudis i intervencions en el territori en la participació activa de la ciutadania, quasi res, i en l'aprofitament dels recursos locals, amb l'objectiu de generar entorns urbans i arquitectònics més justos i inclusius. La primera pregunta que vos fem sempre a la gent que veniu, com se vos ocorreix unes arquitectes, què vos deien la família, què feu vosaltres fent participació uns arquitectes que el que volen és eixir en les revistes més guais de les construccions més al·lucinants i de més que són el que dona notorietat. Com és aquesta decisió que en un moment concret de dir, anem a treballar en la ciutadania i anem a fer un entorn més just i de més? Conteu-mos. Jo crec que ahir s'ajunten com diverses coses. D'una banda, quan estàvem estudiant, just era el moment del boom, no?, immobiliari, que ningú es pensava fer una altra cosa que no fos construir. I crec que ja com que ens xirriava un poc això, no?, que és que pareixia que no tinguera fi. Aleshores, quan acabàrem, era abans de que esclatara la bombolla, i ahir ja veiem que la cosa no pintava massa bé, que allò era un desgavell. Començàvem a interessar-se per altres temes, no? Què passa sí, que això se pot construir de tot i no hi ha com una resposta que on estem anant, no? I just va coincidir l'esclat, no?, amb que nosaltres començàvem a interessar-se un poc per on està la ciutadania, sí, no? Per què no decidís sobre aquesta ciutat que s'està creant, no?, a base de grans urbanitzacions, de finques que no, sense plantes baixes, no? I començarem a formar una associació que es deia Fent Ciutat, amb diverses associacions de veïns i veïnes de la ciutat de València i persones interessades. Aleshores, naixem un poc des d'aquest activisme, no? Des de plantejar-se com s'estava construint la ciutat i on estava la ciutadania en aquest camí, no? Molt bé. I Eva, no sé, t'assumis, però pots aportar alguna cosa més en la teua decisió personal, alguna anècdota? Bueno, al final també, no?, com a decisió personal, però crec que col·lectiva també i compartida de Fent Estudi, no?, era que nosaltres tampoc no ens reconeixíem en aquesta manera de fer ciutat, no?, de fer l'urbanisme. No creiem en aquest model, no?, d'arquitecte, arquitecta, que ho sap tot, quasi, no?, o sigui, que té les solucions per a tot, en aquesta visió global, sinó que pensàvem que era molt més enriquidor, més complet i més divers sumar les visions i els punts de vista de diverses
persones i disciplines, no? I ens sentíem molt més còmodes treballant d'aquesta manera, no? Aleshores, a partir d'ahir va ser quan començarem a formar-nos ja una vegada acabada la carrera en metodologies participatives, no? Per a veure com incloure aquests altres punts de vista a aquests projectes que sí que podríem donar-los forma a nosaltres o dur-los endavant o coordinar, no? Però que sí que volíem, bueno, pues fer-ho de manera col·laborativa, no? Conteu-nos algo perquè jo crec que és molt desconegut el vostre treball, que heu transformat des dels patis de les escoles, heu guanyat projectes d'innovació, heu treballat temes de desenvolupament participatiu. Conteu-nos, dels últims projectes, no els que esteu fent ara, els que ja d'alguna forma, de quin esteu més contents i en què han consistit? Jo crec que no podríem elegir uno, però sí que és veritat que estos últims anys que sí que s'hem centrat més en temes d'innovació social i urbana, gràcies a unes subvencions que van eixir de l'Ajuntament fa com ja 4 o 5 anys, hem aconseguit com desenvolupar projectes que d'alguna manera els pensàvem des de Fent Estudi amb altres entitats, no? I que naixien un poc com des de avall, no sé com dir-ho, no? Que no eren com contractes als quals accedíem, sinó que els construïem des de diverses entitats que venien de disciplines distintes, i jo si he d'escollir me queden eixos, no? Que estan en dansa, jugar patrais, ara naturalment, un pati per a totes, que són, ara si no entrem en algun, no? Però com projectes molt diversos, on el que tenen en comú és que estan construïts juntant disciplines i entitats molt distintes, no? I s'arrelen molt a un lloc, no? En el cas de jugar a Patrais era al voltant de l'escoleta El Trenet i en el barri de Patrais, en un pati per a totes eren l'escola Santiago Apòstol en el barri El Cabanyal, no? Que són com projectes molt, molt contextualitzats, no? Molt arrelats en el mitjà, el territori, i per a les persones també, perquè sou capaces de com a arquitectes, però també les tècniques de dinamització i participació social implicar a la ciutadania en el seu present i futur, no? Vull dir que Eva, contamos un projecte o contamos alguna qüestió d'estos títols que heu dit tan xulos, com el de Xuga Patrais o com el de els patis Sí, pues és de veres que sí que se trobem molt còmodes treballant d'aquesta manera, no? En aquesta escala menuda i pròxima, no? I alguns d'aquests projectes, si podem contar alguns, no? Perquè a més són molt diferents entre ells, per a nosaltres el fons del projecte és el mateix, no? Que és per a treballar, per a fer entorns més inclusius, no? Que no deixen al marge a la gent, no? I la manera d'abordar-los d'aquesta manera és comú, no? Però són projectes molt diferents. Pues, per exemple, comencé contant el d'en dansa. En dansa és un projecte d'innovació social i urbana en el que fem és introduir la dansa contemporània dins de la Facultat d'Arquitectura per a poder arribar a visions diferents de l'espai públic. És a dir, nosaltres detectem que tenim el nostre cap i la nostra mentalitat tan acostumada a certes normalitats, entre cometes, no? Que quan tenim un espai públic ja no ens estranya certes coses que passen o com està modelat aquest espai, no? Aleshores decidim buscar una nova metodologia de com podem aproximar a les persones que estan estudiant avui arquitectura i urbanisme, no? I són les que van a dissenyar les ciutats del demà, a estranyar-se, no? Davant d'aquesta ciutat normalitzada, no? Aleshores, amb Vicent Gisbert fem unes classes com de dansa contemporània, no? Que al final és com posar el cos en l'espai públic tractant d'apagar el cap un poc, no? I adonar-se'n de totes aquelles coses que no funcionen bé. I com ho fem això? En concret, des del punt de vista de la gent gran, no? Per acoplar una ciutat a la gent gran. Creiem que una ciutat acoplada i dissenyada per a la gent gran està dissenyada per a la majoria de la gent. Aleshores, això ho fem en col·laboració amb l'Associació de Veïns i Veïnes de Nazaret i posem a fer dinàmiques de cos conjuntament a gent de l'Associació de Veïna de Nazaret en l'alumna de la Facultat d'Arquitectura, no? Veiem que els cossos són diferents, que es manegem de manera diferent, i això va repercutint en els dissenys que l'alumna va fent sobre l'espai públic, no? I això seria com, per exemple, alguno. Altre seria jugar patrais, no sé si vols contar-lo. Sí, en jugar patrais el que fem un poc és intentar aprendre com és la ciutat des del punt de vista de la infància més menuda, no? Del 0 a 3 anys. Aleshores, en col·laboració amb El Trenet,
comencem a intentar mirar a través dels ulls d'elles i ells. Aleshores, comencem a fer unes derives lliures on nosaltres adultes simplement som documentalistes, no? I deixem a la xicalla anar pel barri de Patrais completament lliure, amb l'única indicació de actuar en perill de dany o mort. Així que els deixem, que no haguérem d'actuar en cap moment, això també dir-ho, no? Que la xicalla és com està molt més capacitada del que nosaltres pensem, no? Aleshores és detectar com veuen la ciutat, com la utilitzen, com quins impediments i quines potencialitats té, no? I veiem que després de tot aquest anàlisi, com hauria de ser aquesta ciutat, no? Que una de les coses que primer notarem és que el problema no estava tant en el disseny, sinó en el temps d'ús d'aquesta ciutat. Que anem com sense pensar, no? Que anem sempre dirigits, no? No deixem espai a que passen coses. I si deixem espai, temps i les dinàmiques foren les altres menys productivistes, veiem que la ciutat, quasi qualsevol ciutat, seria inclusiva per a infants i grans, no? Aleshores, a partir d'ahí sí que dissenyem com espais o mobiliari que estiga com adaptat i que potencie aquest ús de l'espai públic, no? Pues, si en un banc veiem que a la xicalla li agrada pujar, escalar, pues posem una escaleta, no? Si veiem que no arriben al FEM, aleshores això també li posem un escalonet que puga servir per a pujar, baixar, per a que ells també interactuen en aquest mobiliari públic. I comencem a pintar els carrers, a col·locar diferent mobiliari, no? I això ho farem durant una setmana, que aprofitarem per a fer un festival de joc, reivindicant també el joc, tant d'adultes com d'infants, en els carrers, no? De Patrais. Molt xulo, això que digueu, el que deia Eva de les persones grans i la xicalla, dir, n'hi ha moltes construccions que s'han demostrat que com una ciutat que té en compte els menuts i els majors és una ciutat més amable, és una ciutat per a tots, més inclusiva, etc. Dir que molt, molt, molt interessant el que feu. I com se pot aconseguir la documentació? Teniu penjada en la web? Conteu-nos com s'accedís a Fent Estudi. Bueno, pues en Fent Estudi, o sigui, tenim una web, www.fentestudi.com, no? On tractem d'anar putxant els projectes, no? I tota la documentació que anem generant. Tractem d'actualitzar-ho a sovint, no tan ràpid com ens agradaria, però, però sí que està ahí, no? Per projectes, i si algú té interès en trobar alguna documentació més o el que siga, i també està el nostre correu, ens pot contactar, no? I perquè de vegades també diguem, són projectes com molt complets, no? Que solen durar entre un any i mig. De vegades és difícil també, no? Com traure-li tot el suc en un únic document, que seria infinit, i té com tantes vessants i tants matisos, no? Que de vegades també en funció d'en qui parles o que pot eixir més una cosa o una altra, no? Així que a nosaltres també ens agrada molt que us coneixer a la gent, no? Molt bé. Dir-vos que el correu que té Fent Estudi és info@fentestudi.com. Teniu, també esteu en les xarxes, en Instagram i Facebook, Fent Estudi Coop PV en Instagram, i en Facebook Fent Estudi, tal qual, tot junt. El telèfon, jo tinc un telèfon, no sé si se pot donar, sí. 633-70-54-69, i a més teniu l'estudi, la qual cosa és una reivindicació important, tindré un estudi en el centre de la ciutat, al costat del Mercat Mossèn Sorell, que està... el carrer és el carrer Soguers, no? Vull dir que, sí. Bueno, vull dir que bueno, teniu tot, jo crec que també m'imagino que feu treballs també més alimenticis com a arquitectes, no? Perquè, però ja visqueu del tema o no? Ja, o sea, esteu dedicats a aquestes... Realment... És un dels temazos, ja que... Sí. Perquè, sí, des de fa uns anys ja deixarem de fer com obra privada, no? Decidiríem com apostar per aquest tipus de projectes. És veritat que el context polític era favorable. Ara estem intentant com obrir-se a noves vies, de com fer aquestes confluències, aquesta xarxa, ampliar-la per a que siga possible com, viure d'aquest tipus de projectes, que són els que realment ens enriqueixen i que considerem que és als que volem dedicar-li el nostre temps productiu. Aleshores, estem com encara, estem en aquest procés de reflexió, no? De veure com ampliar les xarxes, de veure com fer
sostenible a llarg termini, no? Com ampliar horitzons, també treballem molt localment, tot i que també hem treballat pel País Valencià en diferents punts, no? Però com aquesta xarxa País Valencià o aquesta xarxa inclús nacional pot ampliar-se, no? D'una manera més clara per a poder fer sostenible aquest, inclús en xarxa europea, no? Estem com intentant ben vies per a continuar en aquest camí que és en el que apostem. No volem que siga això, que el nostre sostent siga una part en la que no creiem, sinó volem que això siga el nostre sostent. I és molt complicat. Però dir-vos que animem als que ens estiguen escoltant, entitats cíviques, socials i demés, a veure com crear aquestes sinergies entre distinta gent, no? No sé si esteu en contacte amb el que està eixint, el projecte de la plaça, que ve d'un poquet d'un... M'imagino que esteu en contacte, perquè estem ahí molta gent intentant crear aquest espai de reflexió i sobretot de propositiu, no? que és el que feu vosaltres des de fa temps. Allò de fer en ciutat va ser complicat, perquè clar, al final era un motor vosaltres, però bueno, jo crec que és molt interessant fer una crida que la gent que vulgui tindre un projecte de qualsevol tipus, pues, relacionats amb participació ciutadana, relació amb el territori, pues, que bueno, pues sou unes aliades fonamentals. Altra cosa és el que ens preocupa tot de la situació econòmica, perquè clar, aquestes qüestions, com parlàvem abans en actors i actrius, n'hi ha que ser professionals i poder viure del tema, no? Vull dir que a banda de la gent que ja ens estem jubilats, que ens podem dedicar d'altra manera. Acabem així, però se mos acaba el temps. Alguna crida que feu? Vinga, què se vos ocorreix? Que mos estigui escoltant, a què li animeu a fer? Com podem transformar el nostre territori, el nostre entorn, el nostre barri, la nostra escola, la nostra comunitat de veïns? Què li diríeu a la gent que ens està escoltant? Que no se paren, que tinga esperança, què pot fer? Pues jo diria que col·laborant i fent xarxa, no? Al final, o sigui, vull dir, col·laborant per moltíssimes coses, no? Per lo que dèiem de nosaltres, aprenem molt, s'enriquim molt, no? No tenint una única visió, no? I creiem que per a poder continuar, per a superar problemes, no? Que juntes pensem millor, no? I al final, pues, aquesta xarxa també com de suport, no? De cures, no? De sosteniment al final de la vida, no? O sigui, al final crec que és la base un poc de la nostra proposta en fent estudi a nivell tal d'enriquiment personal, no? Com de fer possible les coses. I per a nosaltres també ha sigut molt important com afinar la mirada, no? Que moltes vegades, per lo que deia Eva, tenim normalitzades moltes discriminacions, no? I aleshores simplement en parar i començar a mirar o posar-se en els llocs d'un altre per a poder aprendre a mirar de diferents maneres, de sobte te percates de coses que abans no tenies, i prendre aquesta consciència jo crec que ja és un canvi molt important, i per a nosaltres ha sigut clau, no? En el nostre dia a dia, i és com sempre la primera part de qualsevol dels nostres projectes, no? Anem a afinar aquesta mirada, no? Primer nosaltres i després amb la resta de col·lectius en els que treballem o de persones, no? Pues res, pleguem així. Moltíssimes gràcies per vindre, moltíssimes gràcies per aquestes experiències de transformació real de la societat amb la societat, no? Vull dir que moltes gràcies per vosaltres i bueno, continuem en contacte perquè segur que algun dels projectes que poseu en marxa ens interessarà donar a conèixer. Molt bé, gràcies. Passem ara, anem a posar la píndola pel valencià i acomiadar el programa. Bueno, pues tenim ara la píndola número 40. El francès avui està en un postoperatori, però ens ha enviat la píndola a temps. I dir-vos que és una píndola que bueno, pues, tracta un montó de temes, com sempre, i teniu ahí, anem a escoltar-la i la teniu a disposició, com sempre, en el canal de YouTube de Asicom, canal Asicom. I res més, fins dimecres que ve, que tenim també l'agenda carregaeta. Adeu! Índoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel València.
Ja estem immersos en el mes d'abril i volem recordar d'on provenen els noms dels mesos en aquest article de Jordi Badia i Pujol, curiositats, certeses i incerteses sobre l'origen dels noms dels mesos de l'any, publicat a VilaWeb. L'escoltem amb la veu sintètica que ens llits els articles de VilaWeb. Abril, abril ve del llatí aprila, d'origen incert. Alguns autors llatins creien que venia del verb aparire, que volia dir obrir, cosa que hom relacionava amb la idea de l'obertura de la primavera. Però més aviat sembla que té relació amb el nom de la deessa grega Afrodita. Afrodita, nom que prové de l'etrusca pru. Doncs bé, ja tenim una aproximació de què és el que significa o pot significar el nom del mes en què estem, el mes d'abril. Índoles pel valencià. I així volem recordar-vos dites referides al mes d'abril a través del web socpetit.cat. I ja que parlem de dites, doncs resulta que, efectivament, hem tingut la Pasqua el mes de març, encara que fos el dia 31, el darrer dia del mes. I, curiosament, així tenim una dita, una expressió, un proverbi, que fa referència al fet que la Pasqua caiga el mes de març. Diu, Pasqua marçal porta mal any, o Pasqua marcenca fam primerenca. I si busquem en un altre web ben interessant que es diu Paremiologia Catalana Comparada Digital, trobarem que aquesta referència a el fet de que la Pasqua marçal tinga mal averany, siga un signe d'alguna manera de mortaldat o de fam, almenys antigament, i per moltes raons que podíem analitzar, doncs resulta que s'extén arreu dels Països Catalans. Per això, les persones incrèdules en l'existència dels Països Catalans així tenen una prova evident que els Països Catalans existeixen en termes també de proverbis, de dites, d'expressions que han sigut tradicionals, sobretot en el món del camp. Per exemple, així hi ha expressions com Pasqua marçal, mortaldat o fam, que es diu a Otos, o en altres llocs del País Valencià, com Albal o Muro, a l'Horta o al Comtat, o bé expressions semblants també a l'Alcoià o a la Catalunya Nord, fins i tot al Pont de Suert, a l'Alta Ribagorça, una comarca ben al nord de Catalunya. És a dir, els Països Catalans existeixen i una prova ben evident és la que tenim ací en este web Paremiologia Catalana Comparada Digital. El projecte és la versió en línia del buidatge asistemàtic iniciat a partir del 1997 de totes les fonts fraseològiques escrites, orals o digitals que conformen la base de dades de treball i d'investigació del paremiòleg català Víctor Pàmies i Riudor. Barcelona, 1963. És un web fantàstic perquè així teniu les formes de cerca possible de qualsevol terme, qualsevol paraula, i per tant que a partir d'ací vos eixiran quantitat de refrans, proverbis i expressions tradicionals que tenen a veure amb la paraula que hem escrit. Teniu també les instruccions d'ús per a fer més fàcil la cerca d'expressions i dites. I ja que estem en el terme, què significa paremiologia? Paremiologia, segons el Diccionari Normatiu Valencià, és la disciplina que s'encarrega de l'estudi de les parèmies. I ja una vegada posats, què és una parèmia? Parèmia. Una parèmia és un proverbi. Proverbi. És a dir, una màxima o dita, especialment la que conté una ensenyança. I ja que estem en les parèmies, en els proverbis, en les màximes, doncs tornant al mes d'abril, en comentem dues, una de molt tradicional, que és a l'abril aigües mil, i una altra amb una càrrega ideològica o social molt més forta. Abril i senyors, tots traïdors. Índoles pel valencià. I volem recordar-vos també que el pròxim dilluns, dia 8 d'abril, és el Dia Internacional del Poble Gitano. És una jornada dedicada a la cultura gitana i a la conscienciació dels problemes a què s'enfronta el poble romaní. Només volem recordar-vos que, efectivament, també els gitanos parlen català. Hi ha gitanos que parlen català, que parlen valencià. Així vos deixem un parell de webs, un parell d'entrades a la Viquipèdia que ens parlen dels gitanos i en els quals podreu trobar informació sobre el que vos comentàvem. En concret, este que parla dels gitanos catalans de França. També volem dir-vos que hi ha un vocabulari en imatges català-romaní que està publicat el 2020 per la Generalitat de Catalunya i que ens apropa a això, a la correspondència entre els termes en català
i els termes en romaní, en caló, la llengua que parla el poble gitano. Un treball extens i ben interessant. I un dels barris de Barcelona on més població gitana parla català és justament el barri de Gràcia, on va néixer el grup Sabor de Gràcia, liderat per Antoni Sicus Carbonell. Així tenim un moment de la intervenció de Sabor de Gràcia al concert per la llibertat al Camp Nou el 29 de juny del 2013. I per mi, com a gitano català del barri de Gràcia, és un autèntic honor i un plaer estar aquí, perquè els gitanos catalans també tenim dret a decidir. Voldria dedicar aquest tema a tots vosaltres, però en especial als gitanets que el 1425 van arribar per Perpinyà i van fer de Catalunya la nostra terra i el nostre país. Visca Catalunya lliure i els gitanos catalans lliures! Ole! Bé, doncs, vos deixem l'enllaç perquè pugueu gaudir d'esta interpretació de Sabor de Gràcia en el concert per la llibertat de l'any 2013. Índoles pel València. I per acabar avui el nostre programa, vos desitgem en caló s'astipentalí, que significa salut i llibertat. Que tingueu una bona setmana. Índoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.